He tingut alguns problemes tècnics amb el cotxe. Estem molt contents que estigui aquí, sa i estalvi. Així que, quan vulgui, podré començar la seva intervenció. Bueno, merci, disculpar-me. El cotxe ha sigut un desastre avui. Bueno, seré breu, eh? Jo, bueno, com que em sé ben bé de què s'ha anat xerrant, però bueno, sí que tocaré alguns temes que crec que són importants. Bueno, primer partir de la premissa de que bueno, el moment polític que vivim, doncs nosaltres considerem que és clau i que ens permet, diguéssim, poder debatre-ho tot i poder replantejar els pilars bàsics del que seran la futura societat, la futura República Catalana. I evidentment, un d'aquests pilars bàsics és l'educació i és la universitat. Per això nosaltres també doncs, posem molt d'èmfasi en el que serà el procés constituent i en com caldrà abordar-lo i l'important que és la batalla d'idees en el procés constituent per poder construir una nova societat. I aquí diguéssim que des de l'esquerra ens hi juguem molt i és bastant important que siguem capaces de tenir idees clares i una proposta clara de l'alternativa que volem construir. Llavors, amb tot això, bueno, comentar ràpidament el tema de política de preus i de taxes, que és una cosa que està bastant a l'ordre del dia i que està bastant d'actualitat. Nosaltres bueno, portem tot aquest curs doncs, batallant bastant perquè s'acompleixi bueno, la moció del Parlament i s'abaixin les taxes. Al nostre parer doncs, és evident que el que paguem és desmesurat per estudiar avui en dia i bé, pel que apostem és perquè el sistema universitari públic sigui gratuït, però no només el sistema universitari, sinó que sigui tota l'educació gratuïta, en la línia del que també proposàvem a la ILP Educació, que el que venia a dir és que de bressol a la universitat tota l'educació ha de ser gratuïta perquè d'aquesta manera eliminem el biaix econòmic o aquest filtre econòmic que hi ha en les diferents etapes educatives i que en el cas de la universitat doncs, dificulta que les gent de classes populars o amb dificultats econòmiques doncs, pugui accedir-hi. És cert que amb la gratuïtat no ho solucionem tot, però sí que és una primera premissa bàsica per fer que la universitat sigui més accessible per a tothom. I dic que no se soluciona tot perquè al final doncs, hi ha altres factors culturals, socials, que també determinen no? Que si una persona anirà a estudiar o no a la universitat no és només el tema de la butxaca, que és molt important, però n'hi ha altres. Llavors, és cert que amb la gratuïtat no acabaríem i no faríem que la universitat hi pogués accedir tothom, però sí que és una primera passa important que després s'haurien de treballar en moltes altres coses, com bueno, diguéssim, factors més culturals o socials, doncs, que la gent de classe baixa i amb poc poder adquisitiu directament ni s'ho planteja. És una cosa que no s'ha ni en els seus esquemes mentals, el fet d'anar a la universitat avui en dia. Aleshores, un altre tema que crec que també és interessant tocar és el tema de la representació i de la participació estudiantil en la construcció o en el dia a dia de les universitats. Crec que aquí tenim una feina pendent i és bastant important perquè realment els estudiants participem poc de la vida universitària o de les eleccions que es fan, del dia a dia, de la gestió dels centres universitaris. I aquí ens hem de posar a pensar bé com ho fem perquè els estudiants puguem participar més i puguem dir la nostra. Per mi, si nosaltres l'any passat vam estar organitzant referèndums arreu de les universitats del país i vam aconseguir una fita històrica, que és que hi hagués un percentatge de participació elevadíssim en comparació amb la resta de processos electorals que es fan normalment a les universitats pel que fa al sector d'estudiants. I llavors, bueno, creiem que donar la veu als estudiants és clau en tot allò que els impliqui directament i també, bueno, doncs, hi ha coses com que les eleccions de la rector als estudiants, bueno, el pes que tinguem és ínfim i que realment, o sigui, podríem debatre-ho, jo crec que és un debat interessant, que jo puc estar d'acord amb que la gent que treballa, com és el PAS i el PDI de la universitat, tingui un pes major que els estudiants a l'hora d'escollir el seu rector,
bueno, podríem discutir-ho, però podria estar d'acord i ho puc entendre perquè al final els estudiants estem 4 anys a la universitat i marxem. Però el que sí que no veig bé de cap manera és que hi ha, diguéssim, una elit universitària que són els catedràtics i demés, que tenen un pes gegant per sobre dels seus companys, tant de PAS com de PDI, que, bueno, que al final són qui acaba declinant la balança i bueno, jo, per mi, a no entendre, és una, bueno, un deure també que tenim pendent democratitzar més les decisions i les eleccions que es fan a la universitat. Aleshores, pel que fa al tema de representació estudiantil, també seré una mica polèmic, però bueno, crec que a nivell local les coses funcionen bé, a nivell de juntes de facultat i de coses de la representació estudiantil més a nivell local funciona bé, però que com més amunt anem pujant, també més dèficits democràtics anem veient. Bueno, només cal veure, per exemple, el CEUCAT, que és interessant d'analitzar quan sorgeix el CEUCAT i per què. El CEUCAT sorgeix després de les mobilitzacions a Bolonya i bueno, sorgeix perquè hi ha una necessitat d'interlocutar amb els estudiants i de que existeixi algun òrgan legítim, no?, per fer aquesta interlocució. Com a idea és bona, eh? Jo, a mi em sembla bé i crec que ha d'existir un òrgan com aquest. El problema és la manera en què es fa, que és agafar, bueno, una miqueta en un moment en què hi ha els sindicats i les organitzacions d'estudiants estan molt fortes, doncs es truca una determinada gent i es comença a construir el CEUCAT. A part que bueno, per exemple, quins estudiants poden accedir als consells socials de les universitats. És molt complicat i ha de passar el filtre del Consell de Govern, que el Consell de Govern, que amb els estudiants n'hi ha 4 o 5, no me'n recordo, ha de validar que l'estudiant que entra al Consell Social. I què ha passat en alguns casos? Doncs que estudiants amb 5 vots, i no ho exagero, en el cas d'un jo estudio, que és a la Universitat Autònoma, fins a 2 dies el representant dels estudiants al Consell Social era un tio que tenia 5 vots, però bueno, que tenia, diguéssim, la complaença de l'equip de govern i de la majoria del Consell de Govern i passava per davant de nosaltres, que en teníem molts més i teníem la majoria absoluta a la universitat. I clar, això no deixa de ser una mica escandalós que bueno, que el representant dels estudiants tingui 5 vots i sigui el que sigui el Consell Social. A part que, per exemple, ara ja aquesta batalla l'hem guanyat perquè amb el nou equip de govern de l'Autònoma, per exemple, ens hi portem bé i llavors com que hem guanyat les eleccions, doncs ens han votat i estem al Consell Social, però el Consell Social, el president del Consell Social té la capacitat de nomenar, ha dit, una persona i ha escollit nomenar aquesta persona que té 5 vots i que, o casualitat, és el que porta ja molts anys en el Consell Social. Vull dir que dins de les institucions universitàries i pel que fa a la representació estudiantil, com més amunt pugem, doncs hi ha un dèficit democràtic important i, bueno, algo que és important, jo penso, de revisar i de democratitzar-ho tot al màxim, de fer que el qui s'escolleix el CEUCAT sigui, o sigui, els representants dels estudiants a nivell nacional del CEUCAT siguin escollits per tothom en unes eleccions fetes alhora a totes les universitats. Aleshores, deixant a banda una mica de les crítiques i ja posant-nos més en propositiu i pel que deia abans de la batalla d'idees, que és necessària i que cal estar a l'alçada i demostrar maduresa política per poder-la afrontar. Nosaltres és un tema que estem treballant com a sindicat i que, bueno, és difícil i és complicat perquè al final doncs, no tenim els coneixements que puguin tenir Josep o l'Elisenda en temes universitaris, que a mi segurament em donen mil voltes, però bueno, no deixem d'intentar-ho i de posar-hi bona fe i sí que, bueno, tenim, potser dibuixaré breument la nostra proposta de mínims de la Universitat de la República Catalana. Primer començaré a parlar del model pedagògic. L'altre, bueno, jo aquí l'altre dia escoltava a la Marina Garcés, una filòsofa que també és professora d'universitat i que parlava de l'eròtica d'aprendre, que crec que això és bastant important, que és aconseguir que la gent tingui ganes d'aprendre i que sigui algo atractiu pels estudiants anar a una classe i aprendre. Crec que això és bàsic, i és bàsic en tot el model educatiu i no només a la universitat. I aquí tots hi hem de posar de la nostra part, i els primers de tots els estudiants, que també, per,
perquè no dir-ho i parlar clar, doncs també som una miqueta vagos a vegades i posem poc de la nostra part en aquest sentit. Però bueno, crec que és important parlar del model pedagògic i de veure que com volem que sigui el model pedagògic de la universitat. Tema de preus, ja ho he dit abans. Nosaltres apostem per la gratuïtat absoluta de bressol a la universitat. Apostem també per un sistema 100% públic i per la desaparició dels centres privats concertats d'ensenyament. Una miqueta similar al model que tenen alguns països nòrdics, que és una xarxa 100% pública i on bueno, els centres d'educació privats doncs, no existeixen i no entren en els marcs mentals d'aquell país. Bueno, també ho he dit, cal replantejar el model de governança i fer-lo més democràtic. Sempre crec que és important mantenir el principi d'autonomia de les universitats, que és algo bastant important, però que s'ha de saber combinar doncs, amb la democràcia més radical o que es pugui fer al màxim. I bueno, bàsicament això seria el principal. I per nosaltres també, com a última cosa, que la universitat ha de tenir una funció social, ha d'estar al servei de la societat, al servei del poble, i ha de respondre per aquests interessos socials i aquests interessos de la gent. I que això potser en els últims anys no està sent tan així, perquè probablement les universitats últimament funcionen més amb una lògica més empresarial i allò que no és eficient, allò que no dona rendiment, no té cabuda a la universitat i se'n va fora, i per tant potser aquesta lògica l'hauríem de començar a apartar i començar a veure realment què és el que ens demana la societat i per tant doncs, segons el que demani la societat que les universitats doncs, treballin en aquesta direcció. I bàsicament això no vull allargar més perquè també és tard i